des de l'any 1996, fa per els 20 anys o així. És un berenar a benefici d'una associació de gent disminuïda. Fem el berenaret, se fa una rifa, el que s'arreplega de la rifa se dona en diners a l'associació, que se diu Associació de Gent del Poble. I aquests regals són arreplegats tot de comerços de l'Alcúdia, que la veritat és que col·laboren moltíssim, perquè si t'has donat compte hauràs vist la taula que està plena de regals. Entonces és per ajudar a la gent i a l'associació, perquè puguen fer coses i puguen tindre una miqueta d'ajuda de gent que no tenim res a veure. Ens resulta molt bé, perquè ara el que arrepleguem d'ací ja tenim per anar pagant coses, pagar llum, pagar i fer coses per xiquets perquè estiguen en millors condicions. Voldria valorar fonamentalment la tasca que des de fa molts anys ve portant l'Associació Gent del Poble, facilitant als joves discapacitats tallers de formació, tallers ocupacionals, esplai i, sobretot, molta estima. I a més, voldria agrair i felicitar la tasca que està fent i que ha fet precisament en este berenar l'Associació de Dones Progressistes de l'Alcúdia, col·laborant en l'organització del berenar, perquè és una associació que està sempre ajudant, és una associació que sempre ajuda a les persones més necessitades. Aquest berenar ha passat a ser part imprescindible de les activitats de la nostra associació i sabem que totes les dones esteu esperant-lo amb moltes ganes. Només m'he quedat donar les gràcies als comerços de l'Alcúdia, que any rere any contribueixen de manera desinteressada amb regals per a les assistentes al berenar. Aquest any, com a novetat, anem a gaudir d'un gran humorista a Oscar, Manolo Puigol. Així fa temps a l'Alcúdia que l'associació Gent del Poble està fent una tasca impagable entre els joves discapacitats, proporcionant-los tallers d'ocupació, tallers de formació i, sobretot, molta estima.